per l'estrella Michelin. Vam fer la connexió l'altre dia, justament, quan es van repartir. Però aquí avui ens has portat amb la Tana... Les, reines de, eh? les eh? reines de l'hort. Les reines de l'hort, aquí, ara que som... Com és a... com... si que feu els horts de Sant Benet de recuperar biodiversitat uh -huh. alimentària? I aquestes són... Les Molt que bé. has portat tu. Després hi ha les coliflors, que són més conegudes. Són eh? més comunes, sí. Els vostres horts sí. d'aquí, és aquí, eh? sí, preciós, sí. aquesta col, mare meva. A Aquest tipus de fulla, però ho traiem. Però, tot, tot. però aquesta fulla i, val la pena aprofitar-la. I, I llavors, llavors també, com, com veiem que té mal aspecte, no vol dir que siguin dolentes, són quan són més bones, perquè però s'ha tocat el fred. I té marxat que has fet de col i patata, sí. la col està molt verda. Com ho has fet, això? Nosaltres fem la, la, ens agrada que la col quedi molt verda. Llavors, sí, senyor, per, a, per també. Per aconseguir aquesta bullida, la refredem. Uh -huh. Llavors, aquí fixem la colofila de la fulla. Llavors, és quan nosaltres ens queda tan... Verdeta, tan verdeta, no que volem, que, volem que una que crema. Crema. I, I si, si t'agafa sí, sí, aquell mica de rostidet, encara millor. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi, per acompanyar-nos avui als matins a TV3 per presentar-nos totes aquestes propostes que es poden fer relacionades amb el món de la col. I avui, la setmana que ve, tindrem cols també, col i flors. Mm -hmm. Dedicarem tota la setmana a verdures d'hivern.